Hola, soc Alba Cantarell Esfar, tenc 11 anys, vaig néixer a Palma dia 19 de març de 2004, vaig a l'escola de Vialfàs, el meu menjar preferit són els canelons, el sushi o les creps. Tenc una coseta que deu tenir 4 mesos, ara us l'ensenyaré. Això és la meva coseta. I tenc una moixota, que aquesta ja és més major, deu tenir 2 anyets. Ara vos la mostraré. Espera que dorm. I això és la meva moixota. I, bueno, adeu. Mira. I l'altra. Bueno, adeu.